previsions parlen de pluja moderada i ja podeu veure com està plovent així al Col·legi. Es compleixen les previsions, unes previsions per cert que parlen també de neu per damunt dels 800 metres. Així estem a 740 metres aproximadament sobre el nivell de la mar, així que així podíem tornar a veure de nou la neu. De moment el que tenim és això que veieu, molta pluja, ja podeu veure com està caent així ara mateix, tempesta també de llamps, i és que la borrasca que ha provocat este temporal de neu i de pluja ara mateix la tenim així a damunt nostre. Una borrasca que ens acompanyarà, que ha fet que nevara este matí de manera intensa a l'interior de la província d'Alacant, a Ibi o Alcoi, per exemple, però que esta neu ha donat després pas a la pluja. Per exemple, podem destacar aquests 46 litres que s'han recollit a Xàbia, els 38 de neu, els 22 que avui han caigut a ells. Atenció, perquè continuaran baixant les temperatures, així que s'ha de tindre molta precaució, sobretot a la carretera. En 2 dies, per exemple, que portem de temporal, ja s'han marcat màxims pel que fa al consum energètic. Nosaltres seguirem puntualment l'evolució d'este temporal, ara mateix així, de pluja, i vostès sàpiguen que tindran detallada informació al final d'este informatiu, en l'oratge.